S'adhereix també Tonecho Pardinyas, que és president de la Societat Coral El Micalet. Des de la Societat Coral Micalet ens adherim fem un exercici de defensa, un exercici de defensa com a societat civil, un exercici de defensa com a poble, davant de totes les agressions que estan una darrere l'altra en les que estan atacant-nos i de les que considerem com a la més desvertebradora el tancament de la ràdio i la televisió pública que han fet que estan acabant de rematar. Per això recolzem la ILP perquè considerem que necessitem una ràdio televisió pública en valencià, de qualitat, eficaç i lliure de servituds partidàries, que és el que no ha tingut mai. I això ho fem i signem sobretot per un exercici de dignitat. Un exercici de dignitat d'un país que no vol deixar de ser-ho. Simplement, gràcies.